Hey, aquí el Cat hablando. Bueno, perdó per tardar uns dies més en penjar el vídeo, però he tingut un seguit de problemes i pues no he pogut penjar el vídeo. Bueno, aquest vídeo avui em ve de gust donar la meva opinió. Aquest vídeo donaré l'opinió sobre dos temes diferents. El primer serà la situació actual dels socorristes, ja sigui de platges o de piscines, i després unes mesures preventives que jo crec que haurien de fer-se perquè a les piscines o a les platges també es puguin reduir les morts de les persones. Primer començarem amb la situació actual dels socorristes. He vist alguns documents perquè, per donar la meva opinió, no volia parlar sense saber. I he vist que fa uns anys que molts socorristes d'arreu d'Espanya s'estan queixant perquè tenen unes condicions pèssimes, per dir-ho d'alguna manera. I ara vindré a parlar d'alguna de les condicions i algunes de les coses que jo he vist que els socorristes diuen als seus vídeos o documents que he llegit. Una de les coses que més es repetien era que a les platges sabeu la torre, la típica torre que estan de vigilància. Són molt antigues, potser són de fa 30 anys, algunes he vist que ho ficaven i estan ja fetes una mica malbé, algunes estan una mica trencades, agrietades, i són molt incòmodes, i diuen que són incòmodes per estar 8, 9, 10 hores allà sentat, quasi sense, estar observant, però estar allà sentat sense poder fer molta més cosa. I es queixen que les empreses que contracten els socorristes haurien de pensar una torre que amb les mateixes condicions, però una mica més còmoda, mirar una mica més pel confort i el benestar del socorrista, que així, si està millor, pot treballar molt millor. També he vist sobre el salari que molta gent es queixa de que no els paguen el que el seu conveni col·lectiu haurien. O sigui, els paguen menys diners del que haurien de cobrar. I això ha causat moltes protestes i denúncies a empreses, perquè no pot ser que si el seu conveni fica 800 euros al mes, cobrin 500 euros al mes. I això jo ho trobo que és veritat, no pot ser. Si el teu conveni fica una cosa, tu has de cobrar el que fica el teu conveni. I no pot ser que cobris menys. Si l'empresa et vol donar un plus o una mica més, sí, això sí, però no pot ser que cobris menys del que està al teu conveni, això no pot ser. I també molts socorristes es queixen del seu horari, ja que estan moltes hores, 10 hores o 11 hores allà sentats sense fer res i no tenen quasi temps ni per dinar, perquè com que treballen una persona un dia una persona, doncs clar, aquest temps que sí, ha de descansar i ha de menjar, ha de dinar, però aquest temps, clar, no hi ha ningú vigilant a la platja i pot haver algun accident. Però també és veritat que haurien de tenir una mica més de temps per poder dinar, per almenys, mitja hora, 35 minuts per poder dinar, descansar una mica, desconnectar, que vingui algú a vigilar o mitja hora o un altre company o alguna cosa, perquè així el socorrista pugui descansar i desconnectar durant X temps i és molt millor després pel socorrista. I això he vist a moltes pàgines que us les deixaré a baix, a la cajita d'abajo us deixaré les pàgines que jo he visitat per trobar tota aquesta informació. També hi ha un vídeo que ha servit molt per saber les condicions dels socorristes, que jo crec que haurien de millorar, perquè els socorristes fan molt per nosaltres, ja que cuiden el nostre benestar i la nostra seguretat quan estem a les piscines o platges, i hauríem de fer més per ells, jo crec. I com ja he dit al principi del vídeo, ara diré unes quantes mesures preventives que jo, per almenys la meva opinió personal, crec que poden ser útils per evitar morts o accidents de les persones a les platges i les piscines. El primer de tot i més important és que les persones que vagin siguin conscients
de que poden, o sigui, que es poden morir i tot, pot passar qualsevol accident o qualsevol cosa i poden perdre la vida. Han de ser conscients i ser responsables en els seus actes i en les accions que realitzen, ja que si tens algun problema, potser el socorrista pot arribar a temps, però potser no pot arribar a temps. I el més perjudicat ets tu, perquè inclús pots perdre la vida. Sí, pot només ser un esguins o una trencada, o trenques el turmell o alguna cosa, però pots perdre la vida. I això ja és una miqueta més perillós, que diguéssim. També, les mesures preventives més útils jo crec que serien més llocs on senyalin les normes. O sigui, no només a l'entrada i a la sortida, les portes d'entrada i sortida o d'altres portes del recinte o de les platges, amb més llocs senyalitzats, senyalitzats pel mig de la piscina, platges, per tot arreu, més senyalitzacions perquè les persones sàpiguen el que poden, el que no poden fer i siguin conscients i que, clar, la gent ha de respectar les normes, si no, és una miqueta complicat. Però normalment la gent, menys els adolescents, la veritat, respecten les normes, fan cas, el que no han de fer no ho fan, el que sí que poden fer, llavors sí que ho fan. També jo crec que en alguns llocs haurien d'haver més socorristes, perquè si no, al haver pocs socorristes, és complicat que un socorrista només estigui pendent de tot. És més complicat, i per això si hi ha més llocs de socorristes, poden cobrir més terreny, per dir-ho d'alguna manera, i és molt més útil. I aquestes crec que són les mesures preventives més útils que jo penso. Bueno, hasta aquí el vídeo de hoy. Fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat molt. Si t'ha agradat, dale like. Si no t'ha agradat, dale like també. Comparteix-ho, activa la campanita, que si no et notificaran els vídeos. I fins la pròxima. Adeu!